benvinguts. Avui és un dia especial, un moment en què ens reunim per celebrar la màgia de Sant Joan i la recollida de la flama del Canigó. És un honor donar-vos la benvinguda a tots els veïns i veïnes de Móra la Nova i dels pobles de la Ribera d'Ebre que avui ens acompanyen. La celebració de Sant Joan és una de les festes més arrelades als Països Catalans, carregada de simbolisme i tradicions ancestrals que marquen l'arribada de l'estiu. A Móra la Nova, aquesta celebració pren una dimensió especial gràcies a la implicació de diverses entitats. Per començar, volem expressar el nostre més sincer agraïment als nens de l'AFA del 3 d'abril, que avui han fet relleus des del pas a nivell fins a la plaça, portant amb gran entusiasme i responsabilitat la flama del Canigó. També els Diables Masovers de Móra la Nova, que seran els encarregats d'encendre les fogueres de Sant Joan arreu del poble. Moltes gràcies. Móra la Nova té un paper fonamental en aquesta celebració. És des d'aquest indret que la flama es distribueix als altres pobles de la Ribera d'Ebre i radiant així la seva llum per tot el territori. Aquesta flama no només simbolitza la unitat entre els pobles de la Ribera d'Ebre, sinó que també ens connecta amb altres indrets catalans. Són voluntaris i representants d'Òmnium Cultural qui tenen l'honor de portar aquesta flama i distribuir-la per encendre les fogueres del solstici d'estiu arreu del nostre territori, creant un llaç invisible que ens uneix a tots i a totes. Aprofitem aquesta ocasió per reconèixer i agrair a tots els membres d'Òmnium Cultural i a tots els voluntaris que fan possible la distribució de la flama. La seva dedicació i compromís en aquesta tasca són essencials perquè cada poble pugui gaudir d'aquesta tradició i encendre les seves fogueres amb la flama del Canigó. Demanem que pugin a l'escenari representants d'Òmnium Cultural de les Terres de l'Ebre que ens dirigiran unes paraules. Bona tarda a totes i tots. És un honor per a nosaltres, la gent d'Òmnium Cultural. Per cert, també us he de dir que ens ha de sorprendre, perquè això de les paraules no les portàvem preparades, per tant estic improvisant. Però com avui és un dia màgic, prèvia una nit màgica, segur que sortirà bé. És un honor per a nosaltres portar-vos la flama. Este matí, Cristina, Noa i jo hem estat al Parlament. I de veritat, en uns moments tan complicats per a la catalanitat, per al nostre país, escoltar el que hem escoltat i rebre el que hem rebut, que és la flama del Canigó, per aportar-la a totes les Terres de l'Ebre, està per a nosaltres un honor. Tingueu present i resguardeu-la poble a poble. I no només porteu la flama, sinó porteu el missatge que la flama implica. Catalanitat, compromís, col·lectiu i amor a la terra. Visca Catalunya i visca Móra. Seus pobles. Agraïm les paraules d'Òmnium Cultural, la nostra pubilla els farà entrega d'un petit detall com a recordatori d'aquesta diada 2024. Es tracta d'un recordatori creat expressament per l'ocasió a càrrec de la nostra Escola Municipal d'Arts i Disseny Josep Casador. Móra la Nova, amb el seu paper destacat en aquesta celebració, ens recorda que tots tenim un paper important en la preservació de les nostres tradicions i la difusió de la nostra cultura. A continuació, el nostre pubillatge llegirà el manifest de la Diada. Si ens pregunten qui sou, amb visió de conquesta, si ho pressuposten uniformes, reduccions, calcomanies, serà difícil que en comprenguin la resposta, perquè nosaltres som, podríem dir, extensament, poèticament, materialment, això que veieu ara. Som el poble de la flama del Canigó. No és cap enigma, sinó una concreció. Tenim aquesta sort, una sort forjada de segles, una sort en perspectiva, i que no suportada ni vol ni pretén tancar-se en cap muralla. Una sort que ha trobat expressió i metàfora en la flama, que cada estiu, perquè és estiu, llum i aigua i plenitud, es renova i s'escampa. Som fills d'aquesta flama i de tant com significa.
aquesta tossuderia i aquesta alegria que ens esdevenen invicta combinació, que superen els temps més difícils i ens fan l'escut de resiliència, que de vegades costa, però ho fan. Hi ha, d'entrada, la potència i la màgia de la muntanya que ens representa, el grandiós canigó d'aigües gemades que se'n fot, sense immutar-se de les fronteres que ens imposen. Hi ha l'esforç, és clar, un peu darrere de l'altre i amunt fins dalt del cim, perquè algun clàssic va dir que més s'estima el que més treballa es guanya. Hi ha, com un símbol i una constatació, el moviment, la torxa que passa de mà en mà com una consigna que travessa el temps, que omple l'espai mentre el recorre, que l'omple i que el dibuixa i que atorga sempre matisos nous al seu color, als seus colors. Hi ha la gent, la clau, sí, que ens obre tots els panys. Això és la flama del Canigó, la gent que l'encén i que s'afegeix, i que la transporta i que la traspassa, de salses a guardamar i de fraga a maó, en xarxa dúctil de fils de tota mena per encendre les fogueres, i dansar-se voltant o per seure i contemplar-les o per emocionar-se, només de saber què hi són, de saber què són i que es volen lliures, de saber que, si ho volen, ho seran. Visca la flama i la gent que la fa, visca els Països Catalans! Cada un de nosaltres és un ambaixador de les festes populars i té la responsabilitat de transmetre-les a les generacions futures. És mitjançant la participació activa i el compromís amb les nostres arrels que assegurem la continuïtat d'aquest llegat tan valuós. Per tant, ara sí, anem cridant d'un en un els pobles que han vingut a recollir la flama. Abans, demano la presència a l'escenari del nostre batlle, Carlos Trinxant. Ara sí, doncs, comencem. Demanem que pugi a l'escenari els representants de Riba-roja d'Ebre.
pugin a l'escenari representants del poble d'Ascó. Thank you.
Vale, seguirem en un pas doble que és molt típic a Ginesta. Ja seguirem ja. I si s'han enfadat perquè he canviat l'ordre. Sempre s'enfaden. Som més ruïns. Som molt ruïns. Bueno, anem a fer un pas doble que si diu... Bueno, té un número, és el número 2. Lo va escriure un home d'aquí de Benissanet. De Miravet. De Miravet i... que es deia Toni Vives. Es diu? Toni. Toni, es viu encara, es viu. Sí, Toni Vives. I res, anem a tocar-lo. És molt típic a Ginestà. Sempre es convencen quasi tots els actes en este pas doble. Esperem que us agradi. Gràcies.
Fa anys avui, no? Quants ne fa? 90. Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé. Moltes felicitats. Ara la cançó que fem ara, el pasdoble que fem ara, li dedicarem a vostè. Vale? Un pasdoble que sí. Tant són molts anys. Bueno, este pasdoble es diu Don Pajarita. Vale? És un home que es diu Ferrer Ferran, que és valencià, que va escriure ell. I, bueno, res, esperem que us agrade. Vale? Thank you.
parlo, surto per tot arreu. En aquest moment arribarà l'hereu de les comarques tarragonines i també l'hereu d'Ascó de l'any 2022, que és el que portarà la flama del Canigó, que ha anat a buscar a Móra la Nova. Un fort aplaudiment per ell, que va acompanyat de Josep Maria, el regidor de Cultura. I ara serà Héctor qui us llegirà el manifest de la flama del Canigó d'aquest any. Us passo amb Héctor. La flama del Canigó, el foc que ens agermana. Si ens pregunten qui sou, amb visió de conquesta, si pressuposen uniformes, reduccions, calcomanies, serà difícil que en comprenguin la resposta. Perquè nosaltres som, podríem dir, extensament, poèticament, materialment, això que veieu ara. Som el poble de la flama del Canigó. I no és cap enigma, sinó una concreció. Tenim aquesta sort, una sort forjada de segles, una sort amb perspectiva i que no suporta ni vol ni pretén tancar-se en cap muralla. Una sort que ha trobat expressió i metàfora en la flama que cada estiu, perquè és estiu, llum i aigua i plenitud, es renova i que s'escampa. Som fills d'aquesta flama i de tant com significa. Aquesta tossuderia i aquesta alegria que ens esdevenen invicta combinació, que superen els temps més difícils i ens fan escut de resiliència. Que de vegades costa, però que ho fan. Hi ha, d'entrada, la potència i la màgia de la muntanya que ens representa, el grandiós Canigó d'aigües gemmades, que se'n fot, sense immutar-se de les fronteres que ens imposen. Hi ha l'esforç, és clar, un peu darrere de l'altre, i amunt fins dalt del cim, perquè algun clàssic que va dir que més s'estima el que amb més es treballa i es guanya. Hi ha com un símbol i una constatació, el moviment, la torxa que passa de mà en mà com una consigna que travessa el temps, que omple l'espai mentre es recorre, que omple i que el dibuixa i que atorga sempre matisos nous al seu color, als seus colors. Hi ha la gent, la clau, sí, que ens obre tots els panys. Això és la flama del Canigó, la gent que l'encén i que s'hi afegeix i que la transporta i que la traspassa. De Salses a Guardamà i de Fraga a Mahó, en xarxa dúctils de fils de tota mena per encendre les fogueres i dansar al seu voltant, o per seure i contemplar-les, o per emocionar-se, només de saber qui són. De saber què són i que es volen lliures, de saber que, si ho volen, ho seran. Visca la flama i la gent que la fa, visca els Països Catalans. Núria Cadenes, Torrent, Sant Joan 2024. Moltes gràcies. Joan i Josep Maria us donarà el quinquè perquè encengueu la flama del Canigó. 8. Aquesta és la flama pel carrer Margarida Xirgo. Si la voleu recollir. Molt bé, una foto per la història de la flama. I un fort aplaudiment. Que disfruteu força de la nit. Els representants del carrer de la Farinera. També els hi farem entrega de la flama i les dos coques. Ah, vale. Bueno, el iaio. El nen li dona el iaio. La flama per tota la nit. I les coques. I també un fort aplaudiment. Ara és el carrer Esquerra. Els representants del carrer Esquerra? Uno que coja la flama i l'altre que agafi les coques.
Ara també un fort aplaudiment. Les càmeres també poden aplaudir, eh? La flama. Recordar a tots els representants que teniu que tornar el quinquè a l'Ajuntament per l'any que ve. Un fort aplaudiment. Carrer Raval de Penalba. No està? Ah. Tu sol no podràs, amb el quinquè i les coques. Ah, molt bé, ja ho tens per la mà. Un fort aplaudiment, no? Que vagi bé la nit, eh? El quinquè i les coques. I també un fort aplaudiment. Disfruteu de la nit. I per últim, la plaça del riu. Molt bé. Fins aquí el repartiment de la flama del Canigó i passeu tots una bona nit, disfruteu de la festa i ens veiem a l'hora del ball. Moltes gràcies.